La vida va ser realment com un punt i a part. Volíem que la gent sabera com era Guillem i el per què l'havien mort. I jo crec que avui en dia tot el món sap que a Guillem el mataren per les seues idees, va ser una mort política. Es va posar a tota una generació en alerta de que era perillós pensar com pensàvem. Han fet molt de mal, han fet el màxim de mal possible, van assassinar el Guillem. El van voler enterrar i no es van donar compte que Guillem era una llavor, no? I la llavor de Guillem ha crescut arreu. La lluita continua és una campanya d'impacte, conscienciació i memòria que pretén donar llum als fets ocorreguts a València a partir de la mort, de l'assassinat de Guillem Agulló. Guillem Agulló va morir massa jove, víctima d'un assassinat injustificable, amb un judici totalment vergonyós i amb una causa que encara hauria d'estar oberta. El que no podem és seguir tapant això i tapant que tots els anys en les nostres carreres tenim aquesta presència feixista. No podem esperar més. Creiem que la cultura és una eina fonamental per recordar el cas d'Agulló i l'horta de l'auge de l'ultradreta. Per aquest motiu, la campanya està composada per 5 elements. Una pel·lícula, un concert, un llibre, un web i un cicle de xerrades. Per nosaltres és important fer una pel·lícula sobre el cas de Guillem Agulló per afrontar-ho des d'un punt de vista que potser fins ara no s'havia tractat. Ens enfronta a una situació que van tindre els seus pares i que creix un dilema que hem de tindre tots i que molts tenim en aquest moment en la nostra vida. I és significar-se, ser actiu en la societat, ser combatiu, ser una persona responsable o amagar-se. Aquest conflicte interior posa en, no, uneix i a la vegada desuneix molts cops, no, a una família que intenta, que ha sigut d'alguna manera també denostada, que ha sigut perseguida, i com aquesta lluita entra en conflicte també amb aquest procés de dol. Seguint el paper vital de la música en la memòria de Guillem Agulló, pensem que la celebració d'un concert d'homenatge ajudarà a recordar el seu cas. Fins ara, Xavi Sarrià, Feliu Ventura, Just Woman, Smoking Souls i L'Auxili ja han confirmat la seva participació. Vaig anar veient que no em sortia en forma de novel·la, sinó en forma de híbrid, no? De no, gairebé, bueno, al final n'han dit novel·la documental. No? I era aquesta idea d'intentar exposar els fets al més fredament possible, perquè els fets són tan bèsties que ja parlen per ells mateixos. Projecte Crímenes de Odio es tracta d'una pàgina web que, a mode de mapa, tipo una eina de cerca de geolocalització, pots trobar els diferents crims d'odi amb resultat de mort, homicidis i assassinats, a l'estat espanyol des de l'any 90 fins a la 2015. Actualment està en procés d'actualització fins al 2020 i tracta de recollir tots els casos coneguts i documentar-los. La pràctica de la violència per part de l'extrema dreta i el neofeixisme a Espanya ha estat una constant impune des de 1939, no? Fins ara. I el cas de Guillem Agulló n'és un exemple. I Guillem Agulló, uns anys després, s'ha convertit en un símbol del fet que la ideologia d'extrema dreta per ella mateixa és perillosa. No que tu siguis enemic d'aquesta ideologia, no, és que aquesta ideologia és perillosa. La família va patir molt perquè una part molt important de la societat i en general els poders fàctics, que dic jo, de la societat valenciana anar en contra d'ells. Tot el tema polític se va desestimar en tot moment. Ells només volien encarrilar el judici cap a una baralla entre bandes, juveniles, de tal, i ja està. El liquidaren, però no comptaren en que hi havia tot un moviment que estava al nostre costat i que el moviment 26 anys després continua. Guillem Agulló és la lluita de la família Guillem Agulló, no? Ininterrompuda, malgrat les amenaces encara continuen avui, per recordar, no, què significa el feixisme. Jo dono suport absolut, la lluita continua. Nosaltres donem suport. La lluita continua.